Bueno, nosotros en América Latina y en el Caribe estamos totalmente convencidos que la bioeconomía es una apuesta estratégica por muchas razones. Porque tenemos una gran cantidad de biodiversidad, porque tenemos una estructura productiva, porque tenemos capacidades industriales y científicas, y bueno, y por eso una gran cantidad de países de la región le vienen apostando a la bioeconomía. Hoy más de 10, 12 países de la región están trabajando en políticas, estrategias, inversiones. Hace aproximadamente 2 años nos convocamos y creamos la Red Latinoamericana de Bioeconomía porque sabemos que muchos de estos retos son retos compartidos. Cada una de nuestras bioeconomías es diferente, por supuesto que es diferente, pero los retos y las oportunidades muchas veces son compartidos, entonces, bueno, trabajemos juntos. Y ahí nace la Red Latinoamericana de Bioeconomía y nosotros como ICA tenemos el honor de ser la Secretaría Ejecutiva. Y como red estamos identificando buenas prácticas, lecciones aprendidas, cosas que han funcionado, grandes socios y aliados a nivel mundial para trabajar juntos. Bueno, y así es como nace la misión al Hub de Bioeconomía Catalana. ¿Por qué? Porque sabemos que lo que están haciendo acá tiene valor, porque sabemos de las políticas, de las estrategias, de las inversiones, de los arreglos institucionales que Cataluña ha hecho para promocionar la bioeconomía. Entonces traemos a una misión de la red para eso, para identificar posibilidades de trabajo, de sinergia y para poder trabajar juntos. Hemos tenido una semana maravillosa y esperamos que como resultado de eso podamos ponernos de acuerdo en posibilidades de proyectos, de sinergias y de alianzas. La misión organitzada amb la Red Latinoamericana de Bioeconomia i amb l'Institut Interamericano de Cooperació per a l'Agricultura ens permet experimentar amb aquest camí que volem impulsar des del Hub de la Bioeconomia de Catalunya, amb aquest leitmotiv que tenim, que és We Learn, We Practice, We Share. És a dir, aprenem coses que fan als altres llocs, experimentem a Catalunya sobre com les podem aplicar, com les podem adaptar per donar suport al desenvolupament a la bioeconomia i per donar suport a les nostres empreses, i després, posteriorment, el que fem és intentar transmetre aquest coneixement. Impulsar la bioeconomia és una cosa molt complicada, té moltíssims reptes i, per tant, quants més siguem i com més interconnectats estem a diferents llocs del món i en diferents ecosistemes, més n'avançarem entre tots. I aquesta és la nostra manera de treballar i, en conseqüència i en coherència amb aquesta manera de treballar, hem organitzat aquesta missió. Desde la Oficina Permanente para Europa del ICA apoyamos acciones de cooperación técnica y cooperación financiera desde Europa hacia América Latina. Apoyamos a nuestros 34 Estados miembros en conocer experiencias exitosas que están funcionando en Europa y que son transferibles al resto de países de América Latina. En el caso concreto de este proyecto, queremos atraer a una delegación de 12 policymakers e investigadores de América Latina la experiencia del BioHub CAT, que consideramos es uno de los referentes en bioeconomía aplicados en Europa. Doncs per nosaltres el BioHub CAT ha sigut un tema en el qual hi hem confiat decidida plenament des d'un principi. Vam veure que aquí hi havia una possibilitat que encaixava perfectament amb una de les missions del parc, que és donar suport a aquestes entitats que fomenten les relacions dins de l'ecosistema, i per tant això encaixava molt bé en el que és la nostra filosofia pel que és el parc, perquè és un parc agrobiotec, i la bioeconomia, per tant, entra plenament dins de les nostres funcions de parc agrobiotec. Considerem que, a més, el fet de que hagin aprofitat el BioHub CAT hagi aprofitat l'estructura del parc agrobiotec ens permet donar una flexibilitat molt potent d'entrada i ens permetrà anar avançant molt en el que serà la implementació dels projectes. Per tant, estem molt satisfets de que hagin pogut finalment reeixir amb aquest objectiu. Uruguay está avanzando en la elaboración de la estrategia de bioeconomía sostenible y también avanzando en la implementación de un plan de acción para poder desplegar esta estrategia. Allí tenemos 12 acciones identificadas para poder implementar la bioeconomía en Uruguay, y la experiencia aquí en Cataluña la considero muy valiosa para llevarnos y pensar elementos en Uruguay, en áreas como la bioeconomía forestal o en la fruticultura, que son dos actividades económicas muy marcadas en la región de Cataluña, que también las tenemos muy presentes en nuestro país, y creo que podemos fàcilment encontrar oportunitats de sinergia para hacer cosas en conjunto. Eurecat és un centre tecnològic, els quals estem capacitats de forma multitecnològica i multisectorial, el qual ens capacita per afrontar projectes difícils i complexes.
Dins de l'economia circular, nosaltres apliquem criteris d'ecodisseny per tal de minimitzar tot l'impacte ambiental, ja des de la matèria prima, la seva gestió, fins al processament dels productes, utilitzant bioprocessos, biotecnologia, i fins a arribar a la reciclabilitat i la reutilització de les matèries primeres i altres residus. El BioHub ens ajuda moltes vegades a impulsar projectes en col·laboració i d'aquesta trobada ens esperem que hi hagi oportunitats de col·laboració i fomentar la relació entre centres y empresas. Hola, soy Cintia Córdoba, diputada de la República de Costa Rica por el Partido Liberal Progresista. En algún momento estuve coordinando la Estrategia Nacional de Economía Circular de Costa Rica y fui parte también del Comité Interministerial de Bioeconomía que construyó la Estrategia de Bioeconomía de Costa Rica también. Estoy aquí porque quiero aprender de ustedes, de todo lo que están haciendo, esa colaboración que ustedes tienen entre la alcaldía, la universidad, el sector privado. Creo que es de mucho valor agregado para Costa Rica y esperamos poder hacer esas alianzas de cooperación entre ustedes y nosotros para avanzar más hacia ese modelo que queremos con la bioeconomía y la economía circular. Gracias. L'IRTA és un institut que està enfocat clarament en la recerca, en la producció d'aliments. I en els darrers anys, doncs, la component de sostenibilitat és una qüestió cada vegada més important, motiu pel qual tenim un enfocament dirigit a cada vegada més basant-nos en els principis de la bioeconomia per produir aquests aliments d'una manera més sostenible i minimitzar la generació de residus. Llavors, jo crec que aquesta jornada, aquesta trobada, és una oportunitat perquè cada vegada més aquests reptes s'han d'abordar en col·laboració amb altres institucions, buscant aquestes complementarietats y a la vegada aprender de la experiencia de los otros. Me da mucho gusto estar participando aquí en el BioHub CAD, precisamente compartiendo con personas de Cataluña y conociendo todas las experiencias y la forma de cómo se han asociado para poder trabajar en bioeconomía. Yo soy de Costa Rica, mi nombre es Olman Segura y trabajo precisamente en proyectos de investigación de bioeconomía que queremos implementar en el país y en América Latina también. En ese sentido, nos trae muchísimo poder aprender de todas las experiencias que ustedes tienen y tratar de hacer intercambios de experiencias en forma presencial, pero también en forma virtual, para poder implementar y utilizar todos los desechos, las grandes cantidades de desechos que se producen en el sistema productivo, por ejemplo, costarricense, y que se convierten en materia prima y en nuevos productos para transformar la economía. Definitivamente tenemos que cambiar del paradigma que tenemos del despilfarro y el descarte hacia uno que sea más integral, más circular y que esté en favor de toda la sociedad. Soc la Laura Matías Guiu, soc de l'equip de Recop, una cooperativa sense ànim de lucre i d'iniciativa social, i avui hem vingut a presentar el projecte en el que som partners, New Power. És un projecte del programa Interreg Sudoe en el que som els responsables de comunicació. En relació amb el BioHub CAD, doncs compartim missió i compartim objectius de transformar, de buscar una transformació del sistema agroalimentari cap a un més saludable i sostenible, i creiem fortament en la importància i el potencial de la bioeconomia per transformar aquests productes o aquests residus en altres productes que tinguin més valor afegit. De l'esdeveniment d'avui, el que buscàvem una mica és buscar sinergies amb altres projectes, amb altres institucions, amb altres organitzacions, per seguir en aquest camí de la bioeconomia, de la innovació de la bioeconomia, i també presentar-nos com a aquest nou rol que està sortint en els projectes de la necessitat de trencar barreres entre els diferents agents, no? Les universitats o els centres d'investigació, les indústries, i també el públic general, com per a facilitar la transferència de la comunicació, del coneixement i de tot el que es va investigando. Bueno, para el caso de México, el reto fundamental que tenemos en el campo mexicano es la sostenibilidad.
y es un planteamiento en el que se está trabajando y se va a trabajar más intensivamente en corto mediano plazo, y es reconvertir los sistemas agropecuarios intensivos en insumos agrícolas a sistemas más sostenibles. Y uno de las expectativas que se tiene por esta misión es establecer mecanismos de cooperación con España y de las lecciones que ustedes ya aprendieron y de los mecanismos de implementación que ya tienen en el tema de bioeconomía, poderlos llevar a nuestras unidades de producción y nuestro sector y ser un poco más eficientes en la implementación de esta transformación. Des del Centre Tecnològic Beta de la Universitat de Vic, Universitat Central de Catalunya, volem ser un actor útil pel territori proposant activitats I+D+I en aquests territoris rurals per promoure estratègies de bioeconomia circular. I en aquest cas el BioHubCat és un actor molt útil també per nosaltres per poder treballar tota la part de connexió entre actors en tota la cadena de valor, no només entre els grangers, els processadors i tots els consumidors finals, sinó també com promoure tot el teixit de persones que desenvolupen aquest coneixement per proposar estratègies conjuntes per tenir molt més impacte en el territori. I el que esperem d'aquesta missió ICA al final és intercanviar coneixement, així com establir noves xarxes de col·laboració per futurs projectes. Pertenezco al grupo de investigación en ciencias farmacéuticas de la Universidad CES en la línea de biotecnología y bioprocesos. Actualmente estoy trabajando principalmente en todo lo relacionado con conocimiento y uso de la biodiversidad, poder llevarlo al laboratorio, hacer cultivos, fermentaciones y poder a partir de ello desarrollar nuevos ingredientes, principalmente alternativos a los nutrientes que actualmente conocemos. Lo que estamos esperando de esta misión es principalmente conocer estas experiencias de cerca que se dan en la región de Cataluña, conocer acerca de sus trabajos en hubs, todo lo que tiene que ver con el trabajo colaborativo, esas agendas compartidas que nos estaban mostrando esta mañana, y sobre todo generar contactos, alianzas cercanas para poder intercambiar conocimientos, intercambiar tecnología, participar en proyectos conjuntos y sobre todo poder empoderar las regiones tanto aquí como allá y se puedan beneficiar de todos estos proyectos de ciencia, tecnología e innovación. Soc directora del Centre DBA de la Universitat de Lleida, un centre de la xarxa Tecnio, dedicat bàsicament a transferir a les empreses coneixements que nosaltres generem a la nostra recerca en el camp de la valorització de tot el que són els coproductes, ja sigui forestals, agrícoles o de la indústria agroalimentària. Es tracta d'aprofitar tota aquesta biomassa per donar-li valor afegit i obtenir productes d'alt valor. Penso que aquesta missió és una bona oportunitat per intercanviar idees, intercanviar possibilitats de projectes amb gent amb unes experiències molt diferents a les nostres i que al mateix temps poden ser complementàries. I per descomptat, el BioHub crec que és una gran oportunitat pel nostre país i crec que l'hem de mimar i cuidar bé perquè floreixi y doni molts resultats, perquè és una gran aposta important. Actualmente estamos colaborando con el proyecto New Power de la red SUDOE, el grupo de investigación de nuevas tecnologías de la Universidad de Lleida. Nos enfocamos en la utilización de recursos forestales, específicamente subproductos, para poder extraer compuestos bioactivos de interés que puedan ser aplicados para el desarrollo de nuevos productos alimenticios con tecnologías innovadoras como tecnologías no térmicas, microencapsulación, nanoencapsulación que aseguren la estabilidad de estos compuestos. Este es un proyecto de las regiones de sudoeste de Europa, España, Portugal, Francia, en el cual colaboramos diferentes centros de investigación, diferentes universidades, así como también algunas empresas que son socios y beneficiarios del proyecto. Asimismo, en esta sesión esperamos encontrar colaboración con Latinoamérica, universidades, centros de investigación que tengan interés en abrir oportunidades para generar proyectos de colaboración y de intercambio de tecnología.
el Departament d'Economia Circular de l'EITAT tenim projectes en diferents àrees, en l'àrea de la microbiologia, l'àrea de valorització de nous biorecursos, sostenibilitat, revalorització o reutilització de les aigües, gasos i terres, i després també projectes d'economia circular i disseny de productes biodegradables. El treball que estem tenint amb el BioHub de Catalunya, la finestreta única, és justament aquest facilitament del treball amb les empreses. Les empreses es poden dirigir al BioHub i el BioHub els proporciona tots els serveis que des de l'EITAT, dins del Departament d'Economia Circular, oferim a les empreses. Això ens ha permès crear les fitxes que ja estan disponibles a la pàgina web, on les empreses trobaran tots els serveis que oferim des d'Economia Circular. Finalment, aquestes jornades que avui anem part ens poden ajudar a enfortir els llaços que ja tenim amb l'EITAT Xile, amb 25 persones que actualment estan treballant allí, i ampliar-los a tota Llatinoamèrica amb les diferents representacions dels països que avui ens visiten.